Bon dia, docents confinats. Jo sóc en Pere Casals, mestre d'Educació Física de l'Escola Agustí Gifre de Sant Gregori i també sóc un dels promotors del projecte Formigues Cooperatives. Mireu, amb l'equip de Formigues Cooperatives hem preparat un joc que es diu Movem-nos a casa. El joc té aquest taulell i és per jugar-hi en família aquests dies que ens hem d'estar tancats a dins de casa. Es tracta d'anar avançant amb el taulell i anar superant els reptes motrius que proposa el joc. De tal manera que tu tires el dau, avances les caselles i et proposa un repte motriu. Si aconsegueixes superar aquest repte motriu, et pots quedar en aquella casella i llavors li tocaria en el següent. La idea és que hi ha reptes individuals, reptes en parella i reptes en família. I l'objectiu és que tots els components de la família arribin a l'última casella, a la casella 25, per poder fer el repte final, el repte de l'estrella. Espero que us agradi. El joc el podreu trobar a la pàgina web del projecte de Formigues Cooperatives. Moltes gràcies. Jo em quedo a casa.